Què vols? No pots passar, està fregat. No, m'és igual. No, Joana! Sí, clar. Em quedaré fora sobre què vaig a comprar. Hòstia, Joana, tia! És lo que hay. Sap greu? Quina pell més fina, no? Perdona? No, que quina pell més fina. Mira, això és l'última cosa que volia escoltar ara mateix. Coneixes els problemes que tinc per tenir aquesta pell tan perfecta? Però dona, si és una cosa positiva, mare meva. Positiva, mis huevos, Jo no et dic, goita, mira quina papada que t'ha sortit. Escolta, perdona, que jo no tinc papada, que això és superofensiu. És ofensiu? Doncs jo sí que en tinc, I no és ofensiva, i és i punt. De fet, t'havia dit que t'has aprimat, I amb aquestes pestanyes que tens, vols dir que t'hi veus? Perdona? Noies, escolta que estic fent els 21 dies de creant abundància. M'esteu tirant per terra totes les bones vibracions? Doncs res, que estava tirant un piropo i va i em diu que... Afalac. Afalac? Doncs un pirop. I mira com es posa, se'm va fer body positive. Body positive. No, és body neutral. No, body positive? Sí. Ostres, de fet tinc una dinàmica, la voleu fer? Ho entendreu perfectament el que és el body neutral. Bueno, vale, però no em trepitgeu un fregat, vale? Passa, passa. Ei! Anul·lant el sentit de la vista, podem aprofundir en els altres sentits. El sentit del tacte. Toqueu-vos. Toqueu-vos una mà, l'altra mà. Toqueu-vos. El sentit del gust. Llepeu. Llepeu. Què sentiu? Quin gust té? El sentit de l'olfacte. Noteu l'essència de la vida. Sí que la noto, sí. Està podrit, aquest incens. L'essència de la vida. Au. Au.